veiem, no ens veiem. Vull llum. Bon dia pel dematí, amics i amigues, què tal? Soc el Vázquez, per si no ens coneixem, benvingut o benvinguda a un altre vídeo del meu canal. Avui estem aquí i ens anem aquí. És una distància de 33 quilòmetres que farem molt feliçment amb un fred que flipes de la hòstia i unes vistes fantàstiques, molt boniques i una boira preciosa també. Tot és fantàstic i meravellós avui. Vinga, som-hi. Anem a caminar amb uns passos perfectes, ordenats, un darrere l'altre. A xupar-la. Bueno, un dia més ha arribat el moment d'acomiadar el vlog. El dia d'avui ha sigut una etapa bastant dureta més aviat per tema emocional, més que físic, perquè s'arriba al final ja d'aquesta aventura, d'aquesta història. Demà és l'últim dia del que és el Camino original. Si tot va bé arribarem a Finisterre i no sé si m'esteu sentint bé o hi ha molt vent, ara millor potser. I ja està, són les 10:30, 10:40. Demà ens volíem aixecar d'horeta, però no sé a quina hora ens llevarem finalment. I res, estem en un alberg que per mi és bastant xulo, a mi m'agrada, perquè són com casetes petites, tot i que les habitacions són grans, però has de sortir al carrer per anar a la cuina, has de sortir al carrer per anar-te a dutxar, i és xulo, ara sobretot a l'estiu, no entenc perquè a l'hivern deu ser més aviat un problema que una cosa positiva. Ja saps, el mateix de sempre, si t'ha agradat aquest vídeo, doncs fes-me un like, comparteix, comenta'm, subscriu-te, tot això, i ens veiem demà en un altre vídeo. Vale? Doncs apa, bona nit.